Hola, sóc el Sergi. Tinc 11 anys. Vaig a l'escola a la Tordera. M'agrada jugar a futbol. Visc a Santa Maria de Palautordera. T'escric aquesta carta perquè sé que ho estàs passant malament. Són moments molt difícils per tots, però hem de tindre confiança amb els metges, infermers i personal sanitari. Segur que amb l'esforç de tots ens en sortirem. Passaran uns dies i et recuperaràs. Les coses tornaran a la normalitat. Espero que quan surtis de l'hospital em contestis la carta. Fins aviat, Sergi.